Que el baròmetre reculli aquesta preocupació dels ciutadans per la seguretat dona un avantatge a Manuel Valls a l'hora de situar el tema del discurs, el tema de debat al mig del centre del debat? Potser el senyor Valls ho veu així. Jo crec que seria un error, tant si el senyor Valls com altres volen fer un ús electoralista del tema de seguretat, crec que estaran cometent un error i que li faran mal a la ciutat de Barcelona. Jo no dic que no es parli de seguretat. Jo sóc la primera que creu que s'ha de parlar de seguretat i en parlo constantment i li demano al conseller d'Interior parlar-ne i parlo amb Mossos d'Esquadra, amb Fiscalia, o sigui, de seguretat n'hem de parlar. Però n'hem de parlar des del rigor, des de la voluntat constructiva de buscar solucions a fenòmens concrets que moltes vegades són complexes. Aleshores, parlar de seguretat, sí, abans de campanya, durant campanya i després campanya. Per tant, no hem de defugir el tema. Però fer un ús electoralista del tema de la seguretat, jo crec que és jugar amb foc. La seva gestió sobre els manters la considera un èxit? No crec que es pugui parlar en termes d'èxit. O sigui, hem de parlar, crec que amb rigor, d'un fenomen complex. No? És un fenomen que no és d'ara. O sigui, hi ha una qüestió social a l'origen, que és que la majoria dels venedors ambulants il·legals del carrer estan en una situació d'irregularitat, i que busquen com a forma de subsistència aquesta pràctica que no està permesa a la nostra ciutat. Per tant, no està permesa, s'actua policialment i s'ha actuat sempre, com en mandats anteriors, Guàrdia Urbana, en col·laboració amb Mossos d'Esquadra, fa dispositius setmanals, incautacions de mercaderia il·legal, etc. I això s'ha fet amb constància, però només policialment aquesta qüestió no es resol. S'ha fet som l'administració que crec que hem actuat més en aquest sentit, des de la complexitat, no només policialment, que ho fem, però també des de l'àmbit social i econòmic. No? I aquí jo crec que hauríem de demanar una implicació honesta de tothom, perquè crec que, per exemple, s'ha demostrat un èxit. Nosaltres hem impulsat i acompanyat una cooperativa i hi ha hagut persones que venien al carrer, que avui ja no venen al carrer perquè formen part d'una cooperativa, no?, que es diu Dioncop. Però els manters són desallotjats un dia i l'endemà tornen a ser-hi. Sí, però insisteixo... Això és el que veuen els ciutadans. Exacte, i aleshores aquí hem de fer un abordatge, insisteixo, seriós. Aleshores, intervencions policials en fan cada setmana, però amb intervencions policials no resol el problema. I aleshores aquí ens hem de preguntar què hi ha al darrere d'això, no? I aquí hi ha diferents qüestions. Una és la vessant social, que és la que arriba al carrer, la situació que veiem al carrer, no? Aquí hi ha uns venedors que estan en una situació d'irregularitat. I aleshores aquí nosaltres demanem a l'Estat que, i com ho fan moltes altres ciutats també a tota Europa, que permeti algun tipus de permís de treball. Si no hi ha una regularització, com a mínim que permeti un permís de treball perquè aquesta gent pugui treballar de forma legal i els traiem del carrer. Això és una qüestió. L'altra és, aquí al darrere hi ha un gran negoci il·legal, un gran negoci il·legal que mou tones i tones de mercaderia il·legal. Aquesta mercaderia il·legal no genera la ciutat de Barcelona. Per on arriba aquesta mercaderia? En tema habitatge, per exemple, doncs hem vist que podíem fer molt més del que es feia, perquè hem fet coses que no s'havien fet mai. I molt menys del que preveien. No, a veure, hem començat, tal com preveiem, la construcció de més de 4.000 habitatges, de més de 4.600 habitatges, o sigui, el mandat que ve es doblarà el parc de lloguer social que nosaltres ens vam trobar a Barcelona. Amb un termini més llarg que el que vostès esperaven. Clar, és un salt qualitatiu, com no s'havia produït mai, però és veritat que triga més anys la construcció del que jo voldria, però clar, hi ha uns procediments administratius que s'han de seguir. El que és segur és que el mandat vinent, tant si nosaltres guanyem les eleccions com si no, s'inauguraran milers d'habitatges de lloguer social a Barcelona perquè els hem començat en aquest mandat i estaran en diferents fases de promoció, però aquests habitatges han començat i es faran. No? Per tant, crec que sí que hem complert. Milers vol dir quants milers? Podria... 4.600. Exacte. I aleshores, a més, hem sumat 1.000 habitatges a través de compres, hem fet compravendes d'habitatges a preus inferiors de mercat utilitzant el tanteig i retracte. Hem fet una mesura revolucionària, que és un abans i un després, que és la del 30%, corresponsabilitzant el sector privat, i sobretot estem fent una batalla, que la farem fins al final, per aconseguir regular els lloguers, que és el tema clau, no? I que és el tema que amenaça molts veïns i veïnes de la nostra ciutat amb expulsar-los per l'especulació, que jo crec que és la principal enemiga de la ciutat ara mateix. L'especulació és la principal enemiga de Barcelona. I nosaltres, el nostre principal objectiu és que la gent que viu a Barcelona es quedi a Barcelona.